Qui no ha caigut esquiant o surfejant en alguna pista? De fet, caure a la neu gairebé forma part de l'aprenentatge d'aquest esport. Qui no ha patit o vist una topada entre diversos esquiadors o snowboarders, a cops amb lesions greus? Evidentment, els que davallen pistes molt inclinades i, sobretot, apuren al màxim, són més propensos a les caigudes. Però els reis de les trompades solen estar als snowparks i especialment són tots aquells que es volen dedicar al freestyle. Tant esquiadors com snowboarders, gairebé tothom, en un moment o altre, ha patit una bona ensopegada i ha quedat ben enfarinat de neu. Te confías en el último momento, pues te piñas. A veces pasa. ¿Pero bien? Sí, sí, sí. ¿Seguro? Estaría bien un cajete, me tengo que pillar un casco, ¿sabes? Porque me pega la cabeza. Pero bien, bien, si ya se me salgo. Per minimitzar els impactes dels cops és indispensable protegir les parts més vitals del nostre cos i especialment la dels més petits. Los niños, para que cojan la clase, tienen que llevar todos casco, es obligatorio. Porque sobre todo el peligro que corren es en los choques que puede haber. Si un adulto choca con un niño, pues le puede hacer bastante daño. Entonces no salimos a pista si un niño no lleva casco. Molts pares són conscients de que, encara que el cas no és obligatori, sí que és indispensable per als seus fills i per això, en la majoria d'estacions d'esquí, el casc forma part de la indumentària de tot nen o nena. Hombre, porque no sabes tampoco ni tu nivel ni el nivel de los que están alrededor y cualquier golpe tonto pues puede ser algo grave. Entonces así vas protegido y fenomenal. Para todos, para todos, para todos. El riesgo es el mismo, para los chicos y para los mayores. Aunque pienses que controles mucho, no sabes lo que tienes alrededor ni tienes tú todo el control. Esto al final pues es como el coche. Tú controlas algo, pero el resto es ajeno a ti y siempre hay que prevenir. Bueno, que sea ligero y ya puestos, pues que sea bonito. Pues la funda la ponemos, aparte de porque queda bonito y a él le gusta, porque como hay muchos cascos del mismo color, cuando él va mucho más rápido y entre tanta gente no podemos controlarle y así desde lejos ves que el tigre naranja por dónde va. Cada cop són més les persones que van a pistes ben protegides de cap a peus. Absolutamente todo. Espaldera, casco, rodillera, culera y una aspirinita por si me he hecho un poco de daño. Cada uno que haga lo que quiera. Yo voy encantado con protecciones. Y me pego una voltereta que meto la cabeza 4 veces en la nieve y no me pasa nada. Y otro se hace mucho daño. Per saber les diferents proteccions que actualment hi ha al mercat, hem anat a preguntar-ho a un professional del món de la neu, en Ricard Monviedro, a la Vall d'Aran. Sobre uns 15 anys, el casc potser abans, però sobretot els pares són conscients de que, encara que no sigui obligatori, és molt important que els nens portin casc, no? Amb snowboard depèn de la modalitat que es faci. En freeride és evident, amb tanta pendent, roques, fa falta un bon casc, una bona espatllera o tortuga, culera, tota protecció és mínima. I després, amb el que són snowparks freestyle, quan hi ha mòduls que són molt d'usos i això, doncs fa falta proteccions realment ja amb placa, perquè protegeixi de veritat aquells impactes amb els calaixos i baranes i tal. I després jo crec que per iniciació un bon guà amb una bona protecció
és important, no? La protecció que porta a dintre, diguéssim que seria això, que és un Biomex, és aquesta placa, que realment té aquesta articulació, i llavors al lligar el guavé aquí, el que fa és que puguem fer això, però no ens puguem torçar la muñeca o fer-nos mal al dit, no? I això ve aquí a dintre el guà i llavors ja realment funciona la protecció bé. Els esquiadors de muntanya van amb casc, el que passa que en muntanya jo crec que el pes és molt important, llavors ha de ser tot de reduir pes. Quan reduïm pes és més difícil posar proteccions o accessoris suplementaris, no? Llavors és el casc amb la mínima expressió per si et cau una pedra o així, però no intervé tant la velocitat i el risc d'anar ràpid, no? Telemark jo crec que a part del que és el casc per protegir el que és el crani i l'espatllera per protegir la columna vertebral, va molt bé portar una ginollera espinillera perquè hi ha vegades a l'agenollar-te pots tocar una part dura, sigui una pedra o una banyera gelada o gel, no està de més. Al principi és com una mica molest o no estem acostumats, però després a la que t'hi fas el casc és algo natural, no molesta, l'espatllera tampoc i la culera tampoc. Normalment surts de casa amb ell posat i ja està. A veure, jo per exemple porto una espatllera que porta carbono i són unes plaques i es va eliminant una mica el pes i això, no? I plaques de carbono, amb una mica la forma de la columna que ja té l'espatllera i és còmode, no molesta. Com veieu, aquí tenim la tira de proteccions. Principalment aquí tenim aquestes tortugues amb plaques rígides. Després hi ha aquestes que es poden, aquí ja les podem treure per netejar i és un material més tou, és amb una sensació més agradable de portar, tipus com aquesta, que això ja és un material tou però molt resistent, amb colzeres, ombreres, amb això ja no et fas mal, o aquest material que realment ja no és una placa rígida, sinó que són uns components elàstics que paren el cop. Això seria una placa rígida, de diferents marques, per nens. A part de la gran varietat de cascs, tant de formes com de colors, hi ha diverses culeres, genolleres per a petits i per a grans, i aquests guants especials. Resulta que una lesió habitual dels snowboarders sol ser els canells i, en general, les articulacions de les mans. El que no es pot comprar un guant amb protecció, que ja se'n va quasi als 80-100 euros, doncs hi ha aquestes proteccions de muñeca, que seria això. Aquí tenim una placa rígida aquí i una placa rígida aquí. Llavors ja no puc fer una mica així.
En tot aquest tema de proteccions, com en tant d'altres del món de la neu, continuem anant per darrere de centre i nord d'Europa. Només cal comprovar com encara hi ha molts esquiadors que van sense casc amb excuses diverses. Moltíssim, però és el dilema dels dònuls i del casc. Jo avui amb les peces aquest matí doncs me l'he deixat, importantíssim, i a més és com la canalla, no anem a esquiar si no porten casc. Però bé, a vegades doncs, hi ha aquests petits inconvenients, no?, de la memòria. Fins i tot també els hi passa a molts monitors d'esquí. Bueno, hoy nos hemos puesto el gorro un poquito por las imágenes, pero el casco sería recomendable en todo momento. Esperem que per la seguretat de tothom, els elements de protecció i especialment el casc acabin essent indispensables a l'hora d'anar a esquiar, de la mateixa manera que ho són les botes o els esquís.